Aquí tenim la pèl ancestral, o sigui, seguim amb xarel·lo, o sigui, seria un 100% de xarel·lo, però no és l'elaboració de mètode clàssic, sinó és una altra elaboració, que és l'elaboració antiga, per això es diu ancestral. Bàsicament, la diferència és que un ancestral és una sola fermentació, no tenim addició de sucre afegit. Què vol dir això? Aquí tenim un xarel·lo que també fermenta amb les pells i amb àmfores, comença a fermentar a dins de l'àmfora i abans de que acabi la fermentació s'embotella. Aleshores, la mateixa inèrcia de la fermentació, el mateix sucre natural del raïm, és el que ens permet que acabi la fermentació dins sense la necessitat d'afegir, com seria amb un mètode clàssic, que podria ser un clàssic penedès, podria ser un cor pirat, o un cava, o un xampany. Aquest seria el mètode tradicional. Aquest és el mètode antic i aquí, bàsicament, la diferència és que no hi ha sucre afegit. És el mètode antic. I bé, una mica la idea de la nostra línia que fem d'ancestrals és treure un producte jove, aquí no hi ha una criança llarga, per poder una mica disfrutar aquí t'estàs bevent la fruita, el raïm, no? I, curiosament, és curiós que no surt amb tap i borrió, sinó, no sé si podeu veure aquí, l'ampolla surt amb el tap corona, que li diem nosaltres, la xapa, i, a més, tap de suro. El tap de suro és el que ens permet aguantar la pressió i per evitar que el tap de suro s'escapés, surti, doncs ve tapat amb el tap corona. I bé, anem al... No sé si podeu veure aquí a la copa, una mica la filosofia de l'ancestral és treure'l sense esborjar. Està tèrbol, igual que els altres vins que hem provat àmfores, els xarel·los, el xarel vermell, tampoc es filtra, o sigui, estan lleugerament, o sigui, diem que no estan brillants, perquè considerem que és la forma de poder transmetre el treball que s'ha fet a la vinya dins l'ampolla. Penseu que cada cop que es filtra un vi ens carreguem aromes. A mi m'agraden molts vins, m'agraden tots els mètodes, m'agraden sobretot quan estan ben fets i quan arriben a bon port. Personalment, he fet grans desgràcies amb ancestrals. Jo he fet proves, doncs això, els darrers 5, 8 anys, he estat fent proves amb els meus ancestrals, amb garnatxes negres, garnatxa blanca, que és el que tinc jo a l'Empordà, i us haig de dir que he fet autèntiques desgràcies. El mètode ancestral, per mi, és un bon mètode, doncs això, per seguir aquesta idea que hem dit des del començament del TAS, respecte. Mínim intervenció, com ens deia l'enòleg. Ens ha arribat una bona fruita de la vinya. Hem començat a fermentar amb una fermentació espontània, sense llevats afegits. L'embotellem abans no acabi de fermentar i la tapem sense afegir-hi més sucres. O sigui, seguint amb aquesta idea, la mínima intervenció. Però, esclar, has de ser molt fi, has de controlar molt bé densitats, un munt de variables que no cal entrar-hi perquè ens farem pesats, un munt de variables perquè això arribi a bon port, perquè el taparem i seguirà la fermentació aquí dintre. Per tant, el descontrol o la possibilitat que això marxi més del compte hi és. I si es posa al capdavant un enòleg patètic com jo, doncs pot fer grans desgràcies. No és el cas, no és el cas. O sigui, no és fàcil, o sigui, ens ha no és gens fàcil. Afinar el moment òptim, perquè, a més, si no, o sigui, és afinar el moment exacte d'embotellar-lo, però mentrestant, o sigui, prepares el vi per embotellar-lo, segueix fermentant, està viu. Exacte. I pots començar a les 8 del matí
embotellar ancestral amb una densitat, amb un contingut de sucres naturals i acabar a les 6 de la tarda amb un contingut menys de sucres. Exactament, exactament. Per dir un dels problemes, per dir tan sols un dels problemes. Però vull dir que això ja et demostra la dificultat que té a l'hora d'elaborar un ancestral amb una certa dignitat. I a Catalunya, i aquest n'és un, la pèl, és un bon exemple d'un ancestral digne. Per tant, ostres, no ens arroncem, És un mètode molt interessant a l'hora de fer una línia de vins escumosos diferents i penso que els hem de tenir en compte en la nostra part del Mediterrani que ens toca, aquesta part del Mediterrani tan especial que és Catalunya, i concretament en el Penedès, que és una terra de tradició d'escumosos, no? Per tant, que una terra amb tradició d'escumosos com és el Penedès també vulgui investigar fora del mètode Champenois, el mètode tradicional, em sembla molt, molt, molt interessant. La pèl, anècdota, la pèl va sortir al Globs, un programa de tele que van fer per TV3, un programa de vins que van fer per TV3, i un dels vins recomanats, ostres, no me'n recordo exactament la broma, però com podeu veure, el pentinat del Pájaro i jo anem a la mateixa perruqueria i crec que vam fer una broma a partir d'aquesta etiqueta. Una etiqueta molt, molt especial, és seguir aquesta idea de mínima intervenció, o sigui, tenim l'ampolla a pèl tapada amb un tap corona i l'embolcallem molt ben fet, molt digne, superben estudiat, però l'embolcallem com si fos, vinga, va, un paper qualsevol i ja està, no? Només que amb molta elegància i molt ben fet. Tot ajuda per explicar el que hi ha dintre. I en aquest cas l'etiqueta ajuda molt també per explicar aquesta idea de vi que hi ha dintre. Nosaltres aquí a l'ancestral busquem totalment al contrari, no? Fer un escumós jove buscant tipicitat varietal. No? Per això comencem la vinificació a l'àmfora, amb les pells també, amb fermentacions espontànies i després sí que acabem amb ampolla. Però important que el nostre mètode ancestral sigui per fer escumosos amb tipicitat varietal i no evolució. Una cosa jove, més fresca, més directa, més vertical, un perfil diferent. O sigui, hi ha una gran capacitat de complicitat, no? Després el mercat és el que és i després tots ens passa el que ens passa, que potser aquesta solidaritat la perdem una mica, no? Però un país petit com és Catalunya penso que hauríem de tenir més en compte aquesta solidaritat que sí que hi és a la vinya, sí que hi és a l'elaboració i després la perdem una mica a les ventes. Penso que si tots plegats féssim més front comú, i tots plegats no vull dir jo que no sóc ningú, sinó vull dir presidents de DOs, INCAVIs, conselleries d'Agricultura, féssim més front comú i venguéssim més Catalunya, aniríem millor, aniríem molt millor. Salut i moltes gràcies, Carles, per tot i en tots vosaltres. Molt bé. Salut. Gràcies a tots.